Calberta veurem de fiar. Si a casa d'Alberta anarem, lo que farien primer que tot és preguntar-li a Patrici si mos enfia un got o dos. Només els nobles i no la gent del poble. Se n'han conservat uns quants i la Maria del Mar Bonet, la vostra Maria del Mar Bonet, una vegada li va posar, va cantar-ne un, en va gravar un, amb la lletra del nostre poeta Vicent Andrés Estellers. Oh
que estem enamorats de la nostra terra. I això és el que ens fa realment veure que hi ha un altre poble, que té una cultura igual que la nostra, que parlant la mateixa llengua ens entenem. I per tantes coses que volem que això no s'acabi, que això ara, així, comença. Per tant, per donar moltes gràcies d'alguna manera, hem preparat un cant cerimonial, un cant d'estil que es diu la versà. Camure!